L'Ajuntament de Pontós ha inaugurat l'Espai Jove. Aquest servirà perquè tots els nois i noies del poble s'hi puguin trobar i organitzar-hi activitats. Ja havíem parlat abans de les eleccions de muntar un espai jove. El que passa que el volíem muntar en l'altre local que tenim d'esbarjo al carrer de la Creu i després vam decidir no ajuntar amb la mainada més petita i fer-la aquí en el local aquest del col·legi, de les antigues escoles. Ens sembla que serà un local molt aprofitat per tota aquesta mainada que tenen de 10 a 16, 17, 18 anys, doncs perquè és un sistema de reunir més tots junts i de portar una coordinació d'activitats i coses. Ara mateix han pensat ja de fer una campanya d'aliments i de roba pels damnificats diguéssim, que ho portaran a l'asil pels damnificats del foc, diguem així. En principi, ells els irem donant les iniciatives seves que vulguin aportar i amb molt de gust l'Ajuntament els compartirem i els tirarem endavant. Els joves han estat els veritables protagonistes d'aquest projecte, ja que han reformat el local i per això l'esperen amb moltes ganes. A l'estiu podíem estar pel carrer i fer activitats, però ara a l'hivern també ens podrem reunir aquí per veure la tele o fer qualsevol cosa i passar les tardes d'hivern junts. Està molt bé que tinguem un local on puguem fer coses i no haguem d'estar pel carrer o així. A més, la coordinadora Anna Prior ha felicitat els joves i el conseller Pere Giró ha ofert totes les eines que calguin per poder tirar activitats i nous projectes endavant. Els joves i les joves jo sentia el vostre alcalde que us deia, hi han sortit diverses paraules quan ell parlava i un deia és una cosa molt senzilla, mireu, si això per vosaltres és senzill, Déu-n'hi-do un tric al barret, perquè té molt de mèrit. I haver fet això també comentàveu entre tots el poble, una mica heu arribat a la idea de que això valia la pena, doncs us felicito, perquè no tots els pobles la gent veu les coses igual. El que sí que farem és omplir-ho de continguts. Podeu disposar de nosaltres amb el que vulgueu, teniu la nostra tècnica, el coordinador, que amb això tenim les portes obertes, tant el jovent com l'Ajuntament, per qualsevol contingut que tinguem nosaltres al Consell Comarcal el portarem aquí i tindreu tota la mena d'informació. Agrair a tots i ara, el que sí que amb aquest local que tingueu, ara el tema és vostre, amb la dinamitzadora que tingueu, que feu bullir l'olla, que és l'interessant, que no us quedeu amb solament un local, sinó que feu bullir l'olla i feu bullir també la gent gran, perquè també és interessant que ells participin en tot aquest moviment. En acabar, s'ha fet un sopar en el que els joves de la vila han sorprès a tot el poble amb una flash mob.